Bert treia fred, que en el mateix instant tots dos, per poder caminar, van recolzar el mateix pal a la mateixa pedra que estava aquí passada. I sense poder-hi fer res, de cop i volta el pal va fer... I tots dos van caure a terra, despesos, llargs com eren, i és clar,